L'Ajuntament de Sant Miquel de Campmajor ja ha concedit les ajudes a empreses i autònoms que va convocar fa uns mesos per ajudar a pal·liar els efectes econòmics de la pandèmia entre els empresaris de la població. En total s'havia reservat una partida de 21.775 euros per repartir en funció del nombre de sol·licituds i els punts de cadascuna. Les empreses havien de presentar el percentatge de pèrdues econòmiques que van tenir l'any passat i finalment s'han repartit 20.000 euros entre totes les sol·licituds. Van demanar ajuda a 10 negocis, però 3 es van desestimar per no complir amb les bases. De les 7 demandes que sí que s'han acceptat, s'han donat una ajuda de 5.000 euros, una altra de 3.700 euros, 4 ajudes de 2.500 euros i una última de 1.750 euros. L'alcalde de Sant Miquel de Campmajor, Oriol Serrà, considera que ha estat una ajuda molt equitativa, ja que s'ha repartit en funció de les pèrdues econòmiques de cada empresa. Pensem que és això, que han estat, per això dic, molt equitatives, perquè inclús les ajudes que s'han donat des de la Generalitat, no? que han estat molt bé, anant molt bé tothom, però ajudes per als autònoms lineals de 2.000 euros tothom, i en aquest cas, tot i que anaven ajustades a les teves pèrdues, només n'hi ha hagut una que ha estat per sota dels 2.000 euros, totes les altres han estat per sobre dels 2.500 cap en amunt. Per tant, creiem que, bueno, de fet ho hem notificat avui mateix, avui ho han rebut, i jo crec que serà, bueno, dintre les possibilitats, un ajut que podran estar agraïts a les empreses, i nosaltres estem també molt contents d'haver apostat per ajudar-los, no? La partida total de l'ajuda prové del Fons de Cooperació Local, que aquest any s'ha ampliat extraordinàriament perquè els ajuntaments puguin destinar-ho a la crisi provocada per la pandèmia. L'alcalde de Sant Miquel de Campmajor ha explicat que des del consistori van tenir clar que volien que aquests diners anessin a parar directament a l'economia del municipi i per això s'ha volgut ajudar empreses sense deixar de banda els autònoms. El que nosaltres hem tingut molt en compte també que ens hi trobem i que sovint queden oblidats per l'administració, i ho puc dir perquè porto molts anys sent autònom, són els autònoms, no? Sobretot aquells autònoms que no tenen una seu física. Per tant, com poden ser viatjants, o pot ser un representant, o pot ser una persona, doncs, que fa activitats físiques, ja sigui de ioga, ja sigui de gimnàsia, que treballen com a autònoms per diferents municipis o per diferents entitats o locals i no tenen seu física. I una de les coses que hem tingut en compte, perquè ells estan, si estan donats d'alta aquí en el municipi com a tals, doncs també han tingut aquesta ajuda. Evidentment, doncs, tot el que hi ha el turisme, el que hi ha activitats de cases de colònies, és a dir, el restaurant, és una miqueta, doncs, tota la tipologia de negoci que tenim aquí, però ja dic, aquí vam tenir molt en compte, sobretot, que també els autònoms hi poguessin optar. Els beneficiaris de l'ajuda tenen 10 dies per presentar el número de compte certificat pel banc perquè l'Ajuntament pugui fer la transferència. Després tindran 3 mesos per presentar la documentació que justifiqui la petició de la subvenció, ja que el consistori pagarà per avançat aquests diners.